Bon dia, amigues i amics de Compromís. Estem de nou ací en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. Una setmana molt intensa, hem tingut sessió plenària. Sabeu que les sessions plenàries són a Estrasburg, però de vegades n'hi ha sessions més curtes que fan ací al Parlament Europeu, on s'han votat coses molt importants. I estan passant coses al nostre voltant realment preocupants. Sabeu que ací, a Bèlgica, el govern ha decidit tancar la frontera amb França, restringir l'espai Schengen, aquell espai de part de la Unió Europea en el qual ens podem moure amb total llibertat, se suposa. I ho ha fet perquè tem l'arribada de moltíssims refugiats. De nou, l'anomenada crisi dels refugiats, la crisi de la vergonya europea, de la falta d'ètica, de la falta de solidaritat, de la falta de prendre una postura comuna de tota Europa, està soscavant les bases, els pilars de la construcció europea. Una notícia trista, de nou, una altra frontera, de nou, una altra incapacitat per poder actuar davant d'una qüestió que és únicament d'ajuda humanitària. Esta setmana hem tingut una visita molt especial al Parlament Europeu. Les associacions de discapacitats del País Valencià que venien a la Comissió de Peticions per a denunciar aquesta vergonya que va representar que entre els anys 2010 i 2012, a molts d'ells, al 20% dels discapacitats valencians, la Generalitat es va canviar el grau oficial de discapacitat i, miraculosament, van millorar. Òbviament, això era una estratègia molt miserable per a que reberen menys diners en les ajudes a les quals tenien dret, perquè una discapacitat també no implicava menys ajudes públiques. Una situació de vergonya, una situació molt perversa que allà no pogueren investigar perquè tot es va tancar i que es va dur a recórrer a aquesta Comissió de Peticions del Parlament Europeu. Sabeu que qualsevol ciutadà o associació que vulgui recórrer té l'oportunitat. Doncs bé, la petició es va escoltar, va quedar oberta, això és un bon símptoma, i a més es va decidir enviar una carta a l'actual Generalitat Valenciana, aquella en la qual tenim tantes esperances dipositades, per a que investigui i per a que informi així al Parlament Europeu què és el que va passar. I esperem que ho faci ràpid i a més estarem vigilant. I finalment, aquesta setmana s'ha constituït la Comissió d'Investigació sobre l'afer Volkswagen, un afer en el que ens juguem moltes coses, la salut de les persones, la confiança en les empreses, la traïció de les normes elementals de respecte als compradors i també als ciutadans. I nosaltres anem a contribuir a treballar en aquesta comissió. La setmana que ve hem convidat a vindre ací a Vicent Franco. No sé si el coneixeu, Vicent Franco de Castelló és un dels enginyers que va descobrir el frau de l'afer Volkswagen. Ell estava investigant allà als Estats Units fent les proves que demostraren que alguna cosa no funcionava bé en el software d'aquells vehicles. El convidarem així, vindrà la setmana que ve, en un acte obert que organitzem nosaltres, Compromís Primavera Europea, als eurodiputats que vulguin vindre i també a la premsa. I ell ens contarà què és exactament el que va passar. Una informació molt important que vos contarem la setmana que ve, també des d'ací, des de Brussel·les, des del vostre Parlament.